Per mi els Every Night són aquell espai de festa, de cures, d'amistat fins i tot, aquell lliure i tropical de tornar a la comarca, tornar a casa, estius de festa major, etc., no? Que ens fan sentir doncs, això a casa, que ens fan sentir família, que ens recorden quan fa 5 anys tot eren assemblees, espais, concerts, però sempre hi havia abraçades. I crec que és la part més bonica dels Ebris, que sonen molt a casa i que és el que ens fa sentir sobretot juntes i família, no? Bé, doncs és un grup que crec que és molt necessari, perquè és un grup que pren partit, que se posiciona davant les coses que passen en el seu entorn i en el seu dia a dia. I crec que ha sigut molt necessari perquè ha sigut un grup, bueno, ha sigut un grup pioner en el sentit d'agafar aquesta sonoritat i poder-la viure amb l'extrem, amb un folk i un tradicional potent i, òbviament, amb tota la lletra que hi ha darrere i el missatge i el contingut que hi ha explicat la Gemma i no cal tornar-ho a dir. Però sobretot també agafar una mica la música, no? La sonoritat i la gent que ens vibra el folk, poder-ho explotar a les nits i de festes majors a cada poble. Però també hi ha la cosa de que quan veig Every Night dalt de l'escenari, doncs veig un col·lectiu. Veig un col·lectiu que antigament, suposo, doncs ja havien estat al carrer, ja havien lluitat al carrer i que en sec s'han convertit en una banda i que estan lluitant sent-ne molt conscients i havent-ho treballat amb molta anterioritat. O sigui que no és un grup que ha pujat dalt de l'escenari i ha començat a lluitar a partir de l'escenari. O sigui, veig un grup que porta molts anys al carrer i fent molta batalla. Que és brutal la festa que fan, l'esperit que alliberen de lluita i d'escenari, de creure el que estan fent, i a nosaltres això ens agrada molt. Every Night sempre ha sabut lligar bastant els moments polítics o parlar de política i posar-la en un ambient o en un espai que per molts queda apartat, que és l'àmbit de la música, de la cultura, de la festa, de l'alegria, però alhora també de la reivindicació popular. Penso que en vosaltres hi ha un aire molt, molt feminista en aquest sentit i penso que és molt interessant que els homes que a sobre estan treballant en espais de masculinització en tant que punk rock i espacios brutos, puguin predicar amb l'exemple de dinàmiques molt sanes. Bueno, jo crec que els músics d'avui dia són un poc els milicians, no?, de la cultura. I els Ebris són els milicians de primera fila. De fet, pues, bueno, ja ho demostren els escenaris. I jo crec que fa molta falta que hi hagi gent que diga les coses, no?, com són. I no disfressar-les, no?, de poesia soles, no? És arribar a la gent d'una manera de veritat, no? De veritat, contant el panorama aquest mundial que és terrible. I agafar el romanticisme aquest de la batalla, no? D'una batalla que nosaltres veiem en els nostres avis, no? I en les nostres àvies com algú d'admiració, no? I potser a nivell de temàtiques o de corazón, és que no sé com dir-ho, és com aquest orgull, no? De formar part d'una terra que ha lluitat i que per molt que perdi, doncs no es dona per vençuda. En Silvio Rodríguez té una cançó que se diu Te doy una canción, i és una cançó que en el final ell diu que és una cançó que jo entenc que la dedica a la Revolució Cubana, i és una cançó on en Silvio Rodríguez en el final diu te doy una canción como te doy un... no? Com te donc un tir, com te donc un llibre, com te donc una paraula, com te donc una guerrilla, diu per aquesta manera que tenc de donar amor, no? I per jo en el final la guerrilla, en els temps que corren, quan mos omplim la boca de dir que hem de posar les vides en el centre, crec que practicar la guerrilla és una pràctica que fem quotidianament i jo crec que en especial les dones. I per tant, recuperar aquest concepte que per alguns sembla molt llunyà, però que hauria d'estar molt present en el nostre dia a dia, és cabdal, no? Forma part de la lògica de com combatem capitalisme, com combatem patriarcat, com combatem un estat i un poder, que en el fons és això, no? El combat contra el poder d'uns pocs sobre la gran majoria,
que esdevé un element central de qualsevol lluita. Bueno, sobretot també pel moment en què, estem, el moment polític, moment social que estem vivint, i també com a concepte abstracte, en el sentit de que al final una guerrilla el que és, o sigui, sorgeix en el moment en què les forces del poder no estan equilibrades i saps que si no fas alguna cosa, el poder dominant sempre seguirà dominant, i llavors el fet de que sorgeixi la idea de guerrilla va molt en aquest sentit, no? De voler incidir, de voler boicotejar, i que realment es vegi una incidència sobre el que s'està fent, no? No des de la mateixa dinàmica de poder que ja es ve, donada, sinó crear una cosa totalment popular i autoorganitzada per fer que les coses canviïn. Jo penso que és molt xulo haver triat aquest concepte per definir la música que esteu fent. El carrer, l'autoorganització, el col·lectiu i la capacitat de construir col·lectivament projectes. I això es fa al carrer, als espais polítics, a la feina, i es fa també als concerts i escoltant música. I això, i crec que també per jo el rerefons més important que té la guerrilla també és aquest de Samó, no? Perquè al final sabotejar el patriarcat, sabotejar totes aquestes realitats que no ens agraden per intentar transformar-les, és un cant a la vida i és un cant a les vides per poder-les viure de manera dignament. És un concepte que algunes trobem a faltar, sobretot en aquests moments de tants nervis i de tantes coses que sembla que no arribarem a tocar, però són aquells espais que són nostres, que han estat nostres sempre i que hem de seguir cuidant, no? I que la guerrilla és al carrer, la guerrilla és a l'assemblea, és al concert d'Every Night, la guerrilla és a casa nostra, entre les parelles, entre les companyes i sobretot entre els amics i les amigues, no? I per tant, recuperar aquest concepte com s'ha recuperat el concepte del carrer em sembla molt encertat per aquest any on potser hem de tornar al carrer i hem de tornar a la guerrilla.